Gràcies, alcalde. Bé, l'única opció que hi pot haver aquí és quan el document i els acords diuen que es permeten qualsevol aportació, l'aportació per part nostra és que aquest projecte s'ha d'abolir, o sigui, s'ha de tancar. O sigui, no es pot dur a terme aquest projecte. No es pot justificar sota cap motiu un projecte que es basa en hotels, en botigues de luxe i en un dels casinos més grans d'Europa com a principal reclam. Jo de veritat, o sigui, totes les opcions polítiques que estan a favor d'aquest projecte, crec que l'única justificació que hi pot haver és per interessos polítics, electorals i de referencialitat en el territori. Perquè no hi ha cap motiu que pugui justificar un projecte faraònic d'aquestes característiques. N'hi ha molts de motius, però és que 4 que són bàsics. I ens sobta que quan s'aporten mocions en aquest plenari que van de caire a la millora laboral, quan s'aporten mocions en aquest plenari que van a la millora i a la cura ambiental, quan s'aporten mocions en aquest plenari o propostes de govern que van en relació a la millora de la salut, i vostès estan fent el pacte de la vergonya, com sempre n'hi ha hagut, però aquest és el més gran, només per defensar aquest projecte de casinos, que a més, casinos que no aportarà cap mena de millora en cap dels casos, per molt que es diguin aquestes dades en aquest document, altre cop per 4 motius. Primer, l'únic motiu és que donem el joc a la Caixa, un joc d'especulació. La Caixa i la Generalitat de bracet. La Caixa guanyarà, si s'aprova aquest pla director urbanístic, guanyarà 120 milions d'una empresa pública de l'Incasòl que haurem pagat tots i totes amb els nostres impostos. Diner públic a la Caixa, senyores i senyors. I això vostès ja ho saben, perquè això ve del govern del Pujol, quan, suposadament, per un interès públic, aquest govern que governava aquest senyor va expropiar unes terres amb uns pagesos sota el pretext de que fos interès públic. I això, passat els anys, l'únic objectiu que ha estat era especular i requalificar aquests terrenys. Perquè aquests terrenys, amb aquesta requalificació, permet duplicar o més, duplicar un 242% que es permetrà de sostre hoteler. Vostès permetran, per exemple, senyor Prats, que vostè és de l'àmbit de l'empresa, senyora Teresa Pallarès, de l'àmbit de l'habitatge, que en la nostra demarcació el 242% sigui sostre hoteler? Això només és fer el joc a la Caixa i propiciar la misèria de les persones que vivim en aquesta demarcació. Tema mediambiental. Senyora Berasategui, senyor Rubió, ens estem fent petar, i així ho diré ras i curt, fauna i flora del territori. Vostès han anat a parlar amb entitats especialitzades del territori, com és el JAPEC, que en defensa que un projecte d'aquestes característiques farà que el territori el trinxerarem encara molt més? A nivell econòmic, volem tornar a mantenir el monocultiu turístic que no ens dona allò que realment sembla que ens hagi d'aportar? Dades objectives, 2009 al 2019. Ha augmentat més del 100% els turistes al nostre territori, de 2 milions a 5 milions. Ara bé, el poder adquisitiu de les persones que vivim a la demarcació ha disminuït un 2,5% en relació a la mitjana de Catalunya. Saben quan és la renda de Salou, un municipi al qual l'Ajuntament també li dona aquest suport explícit, igual que l'Ajuntament de Vila-seca? La renda familiar és un 25% menys
que la resta de la comarca de Tarragona. Això augmentarà i donarà llocs de feina amb una renda que pugui augmentar les persones que viuen en aquest territori? A nivell laboral i a nivell econòmic, perquè també, torno a dir, fem les reunions del sector econòmic i social de la ciutat, potenciem i ens posem la medalleta de que treballem per l'economia social i solidària. El 25% dels cotitzants de la Seguretat Social de la demarcació de Tarragona depenen directament del turisme, però en canvi, cobren 5.000 euros menys que el sou mitjà anual de Catalunya i a més propiciem la temporalitat, perquè la majoria de treballs són de temporada, 6 mesos i al carrer, 6 mesos i al carrer. Això vostès, totes i tots saben que això no dona estabilitat econòmica. I a més ja acabem, que és el súmum dels súmums, i aquí interpel·lo el senyor Subirats, regidor de Salut Pública, ens fem un fart d'aprovar plans de salut mental. Ens fem les fotos institucionals al costat de les associacions que treballen i mantenen una sèrie de propostes a l'hora que hi hagi més suport a la salut mental. Parlen d'aquests projectes de transformació sanitària com atenció comunitària, en les quals una de les parts és salut mental. Doncs aquest Eurovegas, aquest projecte de casinos, el que farà és potenciar la ludopatia, senyor Prats. 30% d'adolescents en els últims 12 mesos han dit que han utilitzat el joc com a esbarjo. 30%, és que hi ha moltes coses a dir, ja li vaig dir, senyor alcalde. I 5% tenen problemes amb el joc. Abans d'ahir, el conseller de Sanitat, en la seva interpel·lació dins del Parlament, deia que hi havia dades alarmants sobre salut mental i addiccions i explicava que des d'un punt de vista de salut, no hauríem de ser gaire amants de casinos. Què els explicaria a vostès a la ciutadania després de redactar plans contra les addiccions, plans locals en preservació de la salut mental, quan a més el grup d'Esquerra Republicana, el grup dels socialistes, en el moment que Artur Mas va fer una proposta de rebaixar del 55 al 10% l'impost pels casinos, vostès es van abstenir. Però l'altre dia, amb una votació que es feia d'una moció de la CUP per abolir aquest projecte, vostès, Esquerra Republicana, juntament amb Junts, quan abans era la Convergència de tota la vida, juntament amb els socialistes, vostès van votar a favor de mantenir aquesta reducció del 10% dels impostos als casinos. Després d'aquests 4 motius, és obvi que el que només aportaran vostès amb les vostres votacions serà misèria al territori, propiciar malalties mentals al territori i permetre que les persones d'aquesta demarcació no tinguin una ascensió social bona, perquè en tant en quant la seva economia no millorarà i tampoc milloraran els seus drets laborals en aquest sentit. Per tant, crec que s'haurien de replantejar aquest pacte d'aquestes fotografies de tots els colors polítics només per interessos electoralistes i de referencialitat política. Simplement això.